tindrem connexió amb Buenos Aires, que està la paella de Boro, Salvador Ramírez Riera, està el guanyador de l'any passat de la paella valenciana de la Valldigna de Buenos Aires en Tucumán, i tenim els de paelleros de Huergo, que fan una festa de la paella en la Patagònia argentina, Río Negro. Mira, se me fica en la pell de gallina de lo que monten el món de la paella nostra, valenciana, allí en aquella terra. És brutal. Com ha arribat això? Com ha arribat allí, tu? Bueno, mira, pues va arribar a l'època de Blasco Ibáñez. En aquella època és quan va arribar i van... Clar, hi havia moltes famílies de sí, sobretot de la Valldigna, que van emigrar a la Nova Amèrica, que deien en aquell entonces. Després va ser un poc fracàs, però bueno, hi ha molta gent que es va quedar allí. I n'hi ha gent de cima de la Valldigna que són nets d'aquella època que ja han relatat la història de la paella i s'ha quedat gràcies a això, a aquests relats. Imagina que la Valldigna en aquella època ja va viatjar i va deixar la paella i continuen fent-se en Río Negro, en el municipi de Huergo, en la Patagònia, unes paelles gegants que, vamos, per llevar-se el sombrero. Que bo. I l'any que ve, si puc, me'n vaig allí a viure-ho en directe. En directe. Perquè és que ells van vindre l'any passat a ser el concurs nostre, van estar concursant i tenim que tornar-li el favor i anar nosaltres allí a recolzar-los. Anem a ficar-li arrosset.